L'urbanització es troba plena de pancartes reivindicatives demanant la reducció del pas de camions i que no se'ls deixi separats del seu poble, Llinàs. Per aquest motiu, perquè es troben separats de la població per la variant i l'autopista AP7 i la proximitat que tenen amb el barri de Pobla Sec de Cardedeu, volen pertanyar a Cardedeu. Es queixen també de la proximitat dels polígons industrials i, per tant, un gran accés de vehicles industrials.